Molt bon dia a tothom, una vegada més des del canal de YouTube del Futsal Mataró. Tothom preparat per veure un partidàs. Avui el Teresa Maria Roca, que es vesteix de gala, perquè el cadet en clau de llarg juga contra Barça. Soc Borja Romero, el vostre comentarista de confiança, i al meu costat el que sap, el que entén d'aquest ana per Ibra. Cuidado Ibra, que torna a connectar Miquel. Tara, torna el refús. Cuidado una altra vegada Iker, torna a pivotar, com se les queda, el xot al pal. S'ha avançat molt bé, atent Pau, cuidado, la pilota quedada morta, la lluita, sortirà tot amb tot, a rebentar la bola. Ha arribat encara. No, evidentment, no està costant ser profuns, però bueno, Jan Vergés, quina bola de Jan, gol del Barça. Quin golaç del Barça per parlar. Això entre línies, bona pilota de Jan, quina paret que busca Jan Vergés, cuidado que arriba la pilota, Jan Vergés. ens fiquen molt enrere. Sí, ens estan enfonsant molt a l'hora de fixar-nos. Són molt bons jugadors. Sí, que Beton, Navàs, que una miqueta. Sí, Ara s'equivoca, ara pot ser bona, Aidan que tira, Aidan tu, al pal! Aidan que l'estava al pal, cuida la contra de Barça, la pilota per Iker que demana calma, atac posicional, que bona era aquesta, cuidado que surt, Navàs! Cadet bé empatat. Sí? Canet. Que bé, cuidado la trepitjada, Aidan que la pot tenir! Gol! Marca Aidan, empata Aidan! Cuidado la paral·lela! Increïble, però l'ha vist molt clara. Roger que finalitza tot, Ibra el refús, arriba bé la lluita, la vol treure aquí el futsal. Toca la pilota que és bona per Ibra. Ibra que encara Ibra, la vol jugar, cuidado la paral·lela, un altre cop, gol. És increïble, tio. I el més fàcil, bola per Bruno que la pot tenir, Bruno, mira, matant la paral·lela Ibra, Ton. Estem a una alçada que no toca. El 2 contra 1, es torna a boig el partit, Vermo és del terra, la pilota queda morta, gol de Barça. Ton que guanya, ara sí, Ton. Bona pilota per Bruno, boníssima, això és el que li demanen, Bruno! Gol! Marca el futsal! La grada que fa els 300 senglars que vesen avui el Roca, cuidado la pilota de Barça, gol. Quina facilitat té el Barça. Sembla que el partit s'ha volat una mica més, que ve Aricana, la primera línia de pressió molt agressiva, la ruleta, cuidado, la pilota a l'esquena, amb una passada ens han matat, cuidado Ibra, gol d'Ibra. Arican, al mig ve Aidan, Vermo el refús, Vermo que es fa l'espai, finalitza, Vermo! Gol de Vermo! Cuidado la pilota de Barça, és bona, trepitjada, gol de Barça. 10 minuts per acabar el partit. Cuidado, pilota de Jan Vergés, gol de Jan. Que no perdona a l'àrea.